Vol dir que Santiago de Compostela ho té i nosaltres per què hi ha residents, molt bé, però ja és que aparcament per residents. En altures hi ha que fer de nous o aprofitant dels parcs que hi han fets. Però no té cap sentit que jo puga passar pel carrer Cavallers o el carrer Murillo per anar a casa de ma mare, com faig? Perquè pedeixen. No té cap sentit que un centre històric com el que tenim, que té un quart d'hora de punta a punta, passen els cotxes, com no siguin residents. Pots travessar-ho, però no pots aparcar. Ja, però independent... Però és igual, encara que vaig per exemple hi ha parques en la plaça de la Reina, però és un flux que es genera que no cal que es genere, perquè el centre històric és per a les emergències, per al transport públic i per als residents. Bàsicament, i això és una cosa perfectament assumible. Això i la humanització del viari gran ja donaria un altre aspecte a la ciutat. És a dir, no cal dir allò, ni un cotxe, no? Ni fa falta posar bolos d'eixos, hi ha moltes maneres. I no es tracta de que ningú pugui agafar el cotxe, però és que la ciutat i l'àrea metropolitana, el que passa és que és més complicat parlar de la solució metropolitana, perquè hi ha un desequilibri a favor de les infraestructures viàries i estan molt més valoritzades o molt més utilitzades que no les ferroviàries. Jo crec que hi ha que reequilibrar la balança, però diríem, el cotxe va bé per anar-te'n cada setmana a un lloc on arriben els autobusos, però com a forma generalitzada de que la gent es moga, i així en València tenim una taxa de motorització privada més alta que a Madrid i Barcelona. I la sort que tenim és que som més petits i per tant no tenim el lío que tenim a Madrid i Barcelona. Però sí, l'última enquesta que fa 20 anys o 30 que s'ha fet i no n'han fet una altra i no donen dades, el 70 i pico % dels viatges mecanitzats es feien en cotxe. Això en l'any 91. És una bestiesa, una bestiesa. Així agafem el cotxe per a tot, i com a més anem a casa a dinar, cosa que no fan en Madrid i Barcelona, perquè és massa gran, doncs també fem molts viatges al dia. Aleshores, jo crec que el cotxe té impactes negatius en la qualitat de vida, en el medi ambient, en la contaminació, en els recursos exhauribles com el petroli, o sigui, en els costos sanitaris, en els costos de la policia que té que estar vigilant. És dir, si fas una llista de beneficis del cotxe i costos que té el cotxe, a nivell social no té color. El que passa és que, clar, cada un se computa els seus costos i ni tan sols la gent no amortitza. Ni tan sols els costos privats del cotxe estan contemplats, però la gent no amortitza els cotxes. Però hi faria falta ampliar la xarxa de transport públic, per exemple. Clar, evidentment. El metro funciona bé a determinades hores, però per la nit, si vols anar, per exemple, al Carme... Jo als meus alumnes sempre dic que hi ha la política de transport és molt fàcil de plantejar, més difícil de concretar. És el palo i la zanahòria, vol dir. La zanahòria vol dir millorar el transport públic, fer més línies de tramvia, que és molt més barat que el metro, que es podien... Ricón d'Arellà no es descarregava perquè deia que obstaculitzaven el cotxe i hem perdut l'oportunitat, però bueno, se pot tornar a refer una xarxa de tramvies digna, el tramvia, el metro, l'autobús, en plataforma reservada, si és possible... O sigui, la zanahòria és millorar el que la gent pugui realment agafar el transport públic. La coordinació tarifària, això de la targeta que segons paquets de servicio no és una tonteria, en Londres, en l'Oyster, serveix per tot. Exactament. No entenc què han fet ahir, però bueno. Per tant, hi ha que millorar el transport públic, la dotació i també la coordinació horària i tarifària. En sèrio, i ben fet. I això se pot fer, ho han fet altres llocs, per què no podem fer nosaltres? Hi ha eixamples ja on copiar-se. Jo crec que en aquesta vida hi ha que copiar, saber copiar. Això és la zanahòria, que això és indiscutible. I l'altre és el palo, perquè si tu no fas una penalització a l'ús del cotxe privat, al mateix temps que millores el transport públic, el cotxe, com té uns avantatges, juga amb avantatge real, perquè és més flexible, te deixa teòricament en casa, aleshores no vas aconseguir que hi hagi un desplaçament dels usuaris del cotxe privat al transport públic. Tens que penalitzar el cotxe i al mateix temps millorar el transport públic. Però al mateix temps, les dues coses. Això és fàcil? No. Això ho han fet altres? Sí, qualsevol ciutat. Però és que vingué així no fa molt de temps un senyor que m'encantà, del Jan Gell, que és un senyor que és un consultor, és arquitecte, no ha fet ninguna finca a la seva vida. Es dedica a veure com utilitzem la ciutat. I és un consultor que contracta en moltes ciutats per a reconvertir les ciutats de ciutats plenes de cotxes a ciutats habitables. Digui coses, eixamples i raonaments que aquesta conferència que donà fa 6 mesos, que jo vaig anar perquè me digueren que anara, tenia que estar en totes les classes de totes les facultats i en el despatx de l'alcaldessa.
i de tots els alcaldes de l'àrea metropolitana. I tots els dies que se'l miraren, aquesta intervenció. Perquè és que tenia més raó que un sant i dia coses gens demagògiques i absolutament factibles. Copenhague, a finals dels 50, una ciutat plena de cotxes i de lío. Mos posar imatges de què és Copenhague ara, en el fred que fa, i vaya tela. Quina diferència d'aprofitament de l'espai a favor del peató i del públic i no a favor del cotxe. Ja és un tema d'elecció. A més, a València, en falles, precisament, es demostra que se pot caminar sense cotxes. I molt a gust. I molt a gust. El que passa és que però també és de veres que tenim metro per la nit i altres transports, perquè, clar, si peguem palo ara, és com lo de beure alcohol i no donar alternatives. Pues molta gent hem de pegar el palo perquè no se pot conduir, però has de donar el transport alternatiu a l'ús del cotxe. De Trànsits cap a dins, la ciutat tenia que estar bàsicament a favor del peató. No sé si cal arribar a l'extrem de falles que per als materials ningú agafa el cotxe. No? És a dir, jo crec que se pot arribar a situacions... A un terme intermedi. No, intermedi, no tan intermedi com que d'alguna forma no siga tan agressiu respecte als cotxes. Però una cosa és no ser tan agressiu i altra cosa és deixar que fas el que vulguin. I així pràcticament, llevat dels problemes d'aparcament, aquello és l'aplicació de la llibertat. Llibertat d'ensenyança, llibertat de tràfico i llibertat. I clar, la llibertat està molt bé si no hi ha costos socials. Si és una cosa d'1, pues està molt bé que cada un faci el que li dóna la gana. Jo soc liberal, a més de debò. Però clar, el que no se pot fer és falsament liberal. Si el que cada un faci el que li dóna la gana repercutís en que tinguem uns costos elevadíssims, pues ja comença a no ser liberal en aquest aspecte, perquè és que si no, a més, altres països han fet coses, no som els primers en intentar ser més, una ciutat més amable. La gent diu, una ciutat amable. Què és una ciutat amable? Una ciutat en la que no te sentís que és putejat quan estàs pel carrer. I això és possible, no han fet altres. Molt bé, pues... Berlín, a Berlín és una ciutat amable, i de cotxes, i és amable. Què han fet en Berlín? No sé, coses, jo he estat ahí una vegada i allò funciona. I no funciona de forma agressiva pel peató. Pues Josep Sorribes, professor d'Economia de la Universitat de València, coordinador de València, una ciutat manifestament millorable. Moltes gràcies per atendre a Tele7. I si vostès volen participar d'alguna manera en este debat tan interessant, en www.manifestamentmillorable.com poden fer qualsevol proposta. Més propostes millor. Se va reeditar el llibre en desembre? Sí. El que passa és que no en paper, que ho hem fet els diners de rama. La idea, si la gent se portara i diguera propostes, a poc que la gent se porte, a mi m'agradaria... Aquest llibre és manifestament millorable. Jo crec que se deu de fer-ne una altra versió més concreta, diguem quan costa, baixant una mica més a terra, eliminant ingenuïtats que hi ha. Jo crec que el llibre està bé com a punt de partida, però no com a punt d'arribada. Aleshores, si hi ha participació de gent que diu coses que val la pena, jo l'esforç d'agafar-ne, incloure les modificacions i tornar a penjar-lo a la xarxa versió release número 2, jo me comprometo a fer-ho. El que passa és que estic intentant animar el personal a que perquè la gent te diu que bé, però a l'hora de fer una proposta costa, jo ho entenc. Aleshores, diríem, m'agradaria fer-ne per Nadal una versió no definitiva, sinó simplement millorada d'això, penjada a la xarxa, en la web com està ara, el text que està en la web, doncs el mateix. I dir, escolta, nova redacció, no? I jo, pam, això sí que me puc en mis comprometre si hi ha ajuda. A editar un paper no, perquè, bueno, si algú me dona, no sé, 4.000 euros, tornem a fer paper, o 5.000 euros, però si no, perquè ja està bé d'explotar els amics, no? I de gastar-te diners de la butxaca, de vegades. Pues Josep Sorribes, estarem atents a desembre, si no en paper, a través de la xarxa. Moltes gràcies. A vosaltres.